I a la Clínica Exòtics de Barcelona, uns estudiants desesperats hi porten el seu porc vietnamita perquè el castrin. L'hem portat perquè es calma una mica, perquè quan els castren es queden més tranquils i per casa no ens destrossi tampoc tot, saps? I a més que, bueno, no sé, com que és un porc, té els seus instints i per casa ens ho deixa tot brut, també. I res, això. Oh, Potter. Som-hi. Endavant. Vine, Potter. Vine, vine. Apa, va, què m'expliqueu? Jolín, tio. Ja està. Vaya, eh? Sí. Ja està, ja està. Jolín, quina olor que fa, eh? Sí, és que quan està nerviós... Està nerviós, eh? Està cara. A mi no em coneixes, eh? Oh! I per què el voleu castrar? Bueno, perquè es porti una miqueta millor i no vagi molt a pitjor ja amb el temps, perquè... Que es calmi, sobretot. Quan pesi els seus quilos, serà més difícil de controlar. Més difícil de controlar. Els porcs són especialment productors de material seminal i treuen molta quantitat. Moltíssima. Bueno, ja ho heu comprovat, no? Per lo petit que és, ens en sorprèn. Vale. L'esterilitzarem. Jo ara el miro, el reviso. Si l'animal està aparentment sanote, doncs farem això, eh? És que això suposo. I ara quan l'agafi... Bueno! Què passa amb tu? Mira. Una, dos, tres. Són escandalosos, eh? Doncs vinga. Sort amb vosaltres. Quieto aquí, que sort amb vosaltres. Adéu, Popote. Ei, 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 ei. Va tirar pa dintre. Ui, ui, ui. I abans d'entrar al quiròfan, el Xavi ha de sedar el Popote i sembla que no serà gens fàcil. Bueno, els porquets arriben a la pubertat als 3 mesos. I l'opció d'esterilitzar-lo traurà molta olor corporal i traurà sobretot el festival que els hi munta a casa. Diu, este tio s'ha muntat tot el que troba, vull dir, coixins, sofàs, el que sigui. I els nois se'ls veu apuradets, vull dir que... Que, bueno, que fem una opció correcta i insisteixo que esterilitzar un animal que viu com a animal de companyia no és una bestiesa. A veure, Popoter, posarem una miqueta més. Farem a l'altre costat. Compte, perquè estàs caient. Vale. Ja està, ja està, ja està. Ara ja va una mica de tort, pobrissó. Està així esborratxint. Quines coses que et fa el Xavi. Ah, ai, que ara t'has cagat. Vine, Popoter. Vine aquí. Vine aquí dintre. Dintre. Així m'agrada. El deixem aquí 2 minutets, el posarem a les fosques i així ja aprofito i porto a analitzar les caquetes. Vale? Som-hi. Bona nit. El Popoter ja està gairebé a punt per entrar al quiròfan. Déu-n'hi-do. Els porcs són paquiderms, semblant als elefants o als rinocerons. Tenen la pell molt gruixuda, amb uns pèls molt, molt poc poblats i molt durs. Fixeu-vos a la zona escrotal, que amb el petit que és ja està hiperben dotat, no? O sigui, té 3 mesos i mig i ja podria ser pare de 50 cries, no? Si l'haguessin muntat amb unes quantes truges, doncs seria superpapà. Agafa les gasses, please. La castració és una operació rutinària i el Xavi ja n'ha fet moltes. Si no hi ha cap complicació, el Popoter sortirà del quiròfan d'aquí pocs minuts. Està un bon, fa bon ritme, està al 3 i mig, eh? S'ha anat molt bé. Vale, hem tret els 2 testicles. Endavant. Ja el tenim aquí, mig despert. Hosti, tu el tens amb un transportín molt petitó, eh? Passa, passa. S'està despertant. Bé, ha anat bé. Mira, si s'està despertant. El que surt corrents. Ei, que estàs una mica adormit encara, eh? Estàs una mica adormidet, eh? Mira qui t'ha vingut a buscar. Pues borratxillo, Popoter.
Mira, la zona de la incisió és aquesta d'aquí, que l'hem protegit amb, aquesta pintadeta. Amb aquesta pintadeta. Sí. I en principi no s'ha de tenir cap precaució. L'únic que estigui ambient, l'ambient net i, net i polit. Què? Vaya cabreo que portes. És que realment vas tret, es vol donar... Un cop esterilitzat, el popòter hauria de tenir un comportament, com ho diríem, menys fogós. Ja veurem com es porta quan estigui a casa seva. 15 dies després de passar pel quiròfan, al pis d'estudiants del popòter hi ha molta més tranquil·litat. Quan tallem la fruita així petiteta, ho utilitzem per, ensenyar-li a fer cosetes. Per exemple, seu, estira't, la puteta, el que fan els gossos. I res, tenim previst pues, que aprengui moltes més. Vine. Popòter. Popòter. Vine, seu. Seu. Molt bé. Des de l'operació està més tranquil. No, no es munta tantes coses de casa. Alguna encara fa, perquè alguna encara se li escapa. Però no, no, en comparació està molt més tranquil. Els punts li han cicatritzat superbé. Ho té perfecte, lo del darrere l'hem banyat i tot, no li molesta. Molt bé, després de l'operació, superbé. És com una hipoteca ara mateix al Pol, perquè dura 20 anys, saps? Llavors sabem que ens hem de fer càrrec d'ell 20 anys. Vine, Popòter, té. Té. Doncs amb una hipoteca de 20 anys que pot arribar als 50 quilos, t'ho has d'agafar amb una mica de paciència, no? Més